La vicepresidenta del Govern i titular del Departament de Governació, Joana Ortega, s'ha reunit aquest divendres amb el Consell d'Alcaldes de Cerdanya. L'objectiu de la visita ha estat explicar-los el contingut de la futura llei de governs locals, que aposta clarament per la mancomunació de serveis i per la supressió de duplicitats en les administracions locals i supramunicipals del país. En el cas de Cerdanya, ha deixat clar que el Govern entén les demandes d'especificitat de la comarca, tenint en compte els maldecaps que ocasiona la divisió provincial. Tot i això, ha lamentat que en molts aspectes el Govern català no hi pot fer res. Hem de ser pragmàtics i el que hem de fer és legislar amb aquells instruments que tenim. Hi ha coses que depenen de la legislació estatal i en aquest moment segurament la majoria política que hi ha al govern de l'Estat no ens permetria avançar amb la línia que nosaltres volem. La llei de governs locals deixa la porta oberta a seguir legislant en aquest sentit, però per damunt de tot el que fem és ser pragmàtics, clarificar aquestes competències, posar sobretot com a punt de partida els serveis que ha de rebre el ciutadà des de la proximitat. En l'àmbit nacional, la vicepresidenta també s'ha referit a la impugnació que ha fet el Tribunal Constitucional de la Declaració de Sobirania. El que pretén d'alguna manera el govern de l'Estat és suspendre el sentiment i la voluntat d'un poble. Escolti, ha suspès una declaració, però la voluntat del poble jo diria que segueix més viva encara que abans d'aquesta suspensió. Per tant, hi és viva en el Parlament i és viva. Abans de reunir-se amb el Consell d'Alcaldes, Ortega, acompanyada del secretari de Cooperació i Coordinació de les Administracions Locals, Joan Cañada, ha visitat l'Ajuntament de Puigcerdà, on ha signat el llibre d'honor de la vila.